Superar un càncer és una dura batalla que comporta un important desgast emocional. Psicòlegs de l'Institut Català d'Oncologia han publicat un estudi que confirma que la psicologia positiva ajuda a afrontar millor aquesta malaltia. La Ruth, la Geno i la Manoli han passat per un càncer de pit. Coincideixen en què és un moment especialment difícil quan s'han fet els tractaments mèdics i ja no cal anar tan sovint a l'hospital. Són moments crítics d'aprendre a dir por favor, ¿me podéis ayudar? És que ara necessito més el niuet que potser quan estàvem amb la quimio. Des de fa una dècada, els psicooncòlegs d'Alico, en comptes de centrar-se en el patiment de les persones, treballen en potenciar les emocions positives i les fortaleses de cadascú. Hem aconseguit que la gent baixi significativament la seva ansietat, la seva depressió, que augmenti la seva qualitat de vida i que doni canvis vitals positius després de passar per una malaltia oncològica que es mantenen fins i tot un any després d'haver passat per la teràpia. Es fan 12 sessions setmanals d'hora i mitja. Totes es fan online, excepte l'última, que és presencial. M'he trobat acompanyada, amb unes ganes boges també de compartir el que em passava. Calculen que un 35% dels pacients necessitarien aquest tipus de teràpia, però diuen que per manca de recursos només en poden atendre entre un 5 i 10%.